La carismàtica botiguera Ike està a punt de jubilar-se. De moment, però, no ha trobat relleu pel seu negoci al centre de Montornès i a principis d'any abaixarà la persiana per sempre. Porta més de 40 anys aixecant diàriament la persiana de la seva botiga, Frutos Seco Sique. Ara aquests dies prou fam recansa i sabent que després de la campanya de Nadal tancarà aquest negoci emblemàtic per jubilació. Des que va obrir el 12 de desembre de 1982, la Ike, com tothom la coneix, s'ha guanyat la confiança de totes les seves clientes. Aquesta botiguera de tota la vida, a banda de fiar a qui ho necessitava, ha sabut escoltar tothom. las personas necesitan que las cuides que la mime que sea empática con ella porque qué Mira ellos cuando van a las grandes superficies dicen, son muy frías claro van por faena pero claro yo tengo que tratar bien a mis clientas porque yo vivo de ellas porque ellas viven de mí le gusta que la escuchen, le gusta porque si yo que esto es mi vida y es lo que más me gusta del mundo. L'Aique, a més, sempre s'ha involucrat en la vida social del poble, ja sigui venent les samarretes de festa major o col·laborant amb diferents causes socials. Jo ajudo a tot el que me piden. Per exemple, jo ara Tenemos globos parvalén, estaré ahí siempre para lo que le haga falta. ¿Por qué? Porque yo he ido con ellos a San Juan de Dios a dar el cheque. Una fiesta, vendo los tiques de la butifarra que se hace el día uno. Me piden ayuda alguna entidad también. Me piden ayuda a los de los animales también. A ver, es que yo estoy aquí para lo que le haga falta. Yo tengo que ayudar y ese es mi cometido y lo tengo que hacer. Des d'aquest petit local del carrer Major ha viscut en primera persona quatre dècades de canvis socials i econòmics al poble, un testimoni i ara ja un mite de la història del comerç local de Montornès. Mira, quan jo cogí la tienda era una calle que no era peatonal, que era con carretera, i mi tienda sempre la misma. Mira, quan la arreglé la puse muy mona, però que la tuve que quitar de mona i ponerla com era antes, perquè la gent quería la tienda de la Ike. Yo digo, pero bueno, vamos a ver si la he arreglado para que esté más chula para vosotros. Pues nada, el tuve que volver a ser yo, todo por medio. Tot i que buscar traspassar-la o vendre el local, encara no ha trobat a ningú. Asegura que és un negoci viable, sobretot per la venda de fruits secs a granel, que actualment està a l'alça, però que cal estimar-se la professió, com ha fet ella, perquè sigui un èxit.